Virginia Roig. El Parlament és litúrgic. Les decisions prenen altres despatxos. És obvi. Des de les macroeconòmiques que venen dictades per Brussel·les i Madrid a través del FLA, som una autonomia, no?, intervinguda, fins a d'altres com Barcelona World, que nosaltres no ens entenem pel Parlament en una comissió de què van milers de pisos turístics. Si fa 3 anys ens diuen que s'haurien prohibit les bales de goma, que s'hauria prohibit el fracking, que es demanaria al Parlament per unanimitat la reobertura del cas 4F, que acabaríem la legislatura demanant el tancament del CIES, que acabaríem la legislatura aprovant la ILP de pobresa energètica, segurament aleshores no m'hagués acabat de creure, no? O diria que estava tot molt lluny. O sigui, la CUP és un instrument al servei de... Aleshores, també és veritat que el que hem constatat que no hi ha dins sense en fora, i per tant que hi ha una dialèctica. Jo segueixo defensant que s'ha d'estar al Parlament com un instrument més que té la seva autoritat i eficàcia, limitada. Canvis a la societat catalana de fons. De fons, d'allà recorregut, no de fa 2 anys, no, no, de fons. A l'altra banda no hi ha ningú, és a dir, escenari polític, i 3, un projecte polític que s'enfonsa i que s'ha de reformular i que s'ha de readaptar. Aquests 3 elements són els que estan darrere de la decisió de Mas, i jo crec que Mas, personalment, i amb el respecte personal que li tinc, que s'estableix una relació personal que és d'absoluta antagonia i relevància, però és de respecte personal, de confiança, i a mi Mas mai m'ha enganyat. M'ha dit coses que no puc acceptar, no? Però no, no. I jo penso que ell va endavant. Jo no veig votant la investidura d'Artur Mas com a president de la Generalitat. A mi el que em sorprèn és no saber llegir la realitat, o llegir-la interessadament, no? O llegir-la deshonestament. És a dir, que Mas i l'estratègia de Convergència Democràtica de Catalunya és jo sóc el procés, i ara és que el territori és meu, i jo mano, jo no hi ha procés, és obvi, és indiscutible, ja ho diu la CUP. I ho diu moltíssima gent. Aleshores, Mas vol dir jo sóc el procés, que algunes esquerres li facin el joc dient-li tu ets el procés, és exactament respondre als interessos de Mas. Això també és veritat que són cicles. Hi ha cicles de protesta i hi ha cicles de proposta, però des d'una esquerra alternativa, transformadora, una no respectar l'autonomia dels moviments socials, no? I no saber que hi haurà conflictes amb els moviments socials, perquè n'hi haurà, perquè estarà en l'àmbit de gestió, i ho hem vist aquí, no passa res. Què puc fer amb el Mobile World Congress, no? O què es fa ara amb la repressió als Top Manta? Són contradiccions que ens trobarem, perquè el poder polític és poc, La possibilitat d'actuació és un marge limitat, i perquè venim també del país on venim, és a dir, la descapitalització també en la seva lògica, no? O sigui, quan tota la regidoria del moviment veïnal, les vocalies del moviment veïnal a la transició acaben sent les regidories, no? Els nous ajuntaments democràtics, quan hi ha front d'altres, els moviments socials decauen, i jo penso que això és un risc absolut, i penso que està passant.